Portava mesos sense cobertura mòbil en molts llocs, però no mig al bosc, sinó fins i tot a Barna. Em vaig donar de baixa de la companyia telefònica, però de cop em van facturar 108 euros en concepte de penalització per l'incompliment del contracte de permanència. Una permanència, un servei que no se m'estava prestant de la manera més adequada, no? Més aviat em van dir que no, que han fet comprovacions i que oferien cobertura a tot arreu. Mentida. Aquells dies s'han donat a la tele un anunci que deia «Quan consumeixes estem al teu costat» i vaig entrar a la pàgina web de l'Agència Catalana del Consum per aviam si em podien ajudar en alguna cosa. I resulta que sí. La companyia telefònica estava adherida al sistema d'arbitratge del consum, al sistema arbitral del consum. Això no sabia que existia, però existeix. I què vol dir? Doncs bàsicament que la mediació entre l'empresa i jo es va resoldre en un arbitratge. A mi tot això em sonava raríssim al principi, quan no ho coneixia. Però sí, i ojo, que un arbitratge té els mateixos efectes que una sentència judicial. I així va ser. Em va retornar els diners de la penalització, ja que l'empresa no havia acreditat ni verificat oficialment en cap informe que existia aquesta cobertura, que jo, desgraciadament, ja coneixia de primera mà que no existia. Quan consumeixes, estem a prop teu.